Mollet ha renovat la pista situada a la plaça de la República. L'Ajuntament ha substituït les dues cistelles que hi havia al llarg del terreny de joc per quatre de noves instal·lades a l'ample de la pista. D'aquesta manera s'han creat dos camps nous, un de bàsquet i un altre de minibàsquet. A banda d'això, també s'han pintat les línies que delimiten el perímetre de cada zona. L'objectiu d'aquesta intervenció ha estat ampliar el nombre de persones que puguin utilitzar aquest recinte i que ho facin en unes instal·lacions de més qualitat.